Se sent, sí? Sí, no? Bé, bona nit a tothom. Bona nit. Lluís no li costa, però a mi estar aquí dalt és una mica impressionant. Jo em dic Josep Maria Fonalleres. Se sent fatal. No s'entén el que dic. Doncs intentaré vocalitzar, no fos cas que... El Santi ens ho arreglarà, això. Ara millor? Sí? Ho faré més a poc, potser, no? Tampoc? Ressona? Ressona. I ara? Què hem de fer, Santi? Ens hem d'acostar més, menys? Menys, potser acostar-lo menys. Així es va bé, millor. Sí? Gràcies, molt bé. Jo m'havia preparat una mica d'introducció. Intentaré no fer-me gaire pesat, però em pensava i em penso que l'art de la comèdia té tres o quatre factors que són molt interessants per parlar, per comentar. I després d'aquesta meva breu intervenció, en Lluís dirà la seva i vosaltres, amb la mesura que vulgueu o pugueu, després fareu la vostra pregunta, la vostra intervenció. Hi ha uns quants aspectes que a mi, del text primer i després del muntatge d'en Lluís, m'han interessat moltíssim. Un és, des del punt de vista de la poètica, de preguntar-se què és el teatre. Un segon aspecte implicaria potser més una política, una reflexió política, de preguntar-se per què serveix el teatre. I després el tercer és les lectures que se'n fan, el ressò que ens arriba a nosaltres gràcies al muntatge del Teatre Nacional. En el primer cas del que és el teatre, jo l'obra aquesta m'ha fet reflexionar sobre dos conceptes de poètica que em sembla que són imprescindibles per a la literatura i pel teatre en concret, també. Jo recordo haver-los llegit fa temps amb un pròleg de Joan Ferrater, amb unes poesies de Carner, que citava un filòsof grec que era Gorgias i que deia: la tragèdia, o el teatre en general, comet engany. Qui enganya, però, és més honest i l'enganyat és més savi. És a dir, la persona, l'autor, la companyia que enganya és més honest que no pas qui no enganya, i el que es deixa enganyar és més savi que no pas qui no ho fa. I al mateix temps, lligat amb això, hi ha una altra reflexió de Coleridge, un crític anglès del segle XIX, que parlava de la suspensió de la incredulitat. És a dir, d'aquella mena d'acció voluntària que ens serveix per accedir al coneixement. Necessitem davant d'una ficció, acceptem aquesta ficció i convenim a creure que és certa. Establim una mena de contracte entre nosaltres i l'autor teatral o l'autor literari que ens posa endavant. I és gràcies a aquest contracte, a aquesta suspensió de la incredulitat, a aquest moment que diem, d'acord, això és ficció, m'ho crec, i a partir d'aquí accedim al plaer per un costat i al coneixement per un altre. El que passa que davant de l'art de la comèdia tens la sensació que tots aquests paràmetres clàssics, que em sembla que expliquen breument el que és una ficció, el que és... No, el farmacèutic era viu, eh? Hola. Hola, què tal? És a dir, davant d'aquests dos paràmetres clàssics que ens diuen creiem-nos la ficció perquè així, com que ens deixarem enganyar, serem més savis. No només tindrem plaer per un costat, sinó accedirem a una determinada veritat, un determinat coneixement. El que passa que davant de l'art de comèdia se'ns obren molts interrogants en aquest sentit. I si dubtem de tot? I si no sabem les condicions del contracte? I si ficció i realitat no té aquest marc, no tenen aquestes fronteres? La ficció que s'inclou dintre l'art de la comèdia, em sembla a mi, que contravé justament aquesta norma, aquesta poètica clàssica. I trenca també amb un altre factor que em sembla que és molt divertit de comprovar, amb una de les primeres claus de la comèdia. L'espectador sap més que un dels personatges amb la comèdia tradicional. És un aliat dels altres, o un aliat de l'autor, perquè comparteix un secret, i penso, per exemple, en Nit de Reis, o en Somni d'una nit d'estiu, o en algunes peces de Molière, o en el To Be or Not To Be de Lubitsch.
En aquest sentit, la comèdia implica aquesta complicitat del públic sabent més coses que no pas sap algun dels determinats actors. Aquí no. Aquí, en certa manera, s'acostaria més a un determinat concepte de tragèdia, en el sentit que en la tragèdia acompanyem el personatge. Estem indefensos. Aquí, a l'art de la comèdia d'Eduardo de Filippo, no en sabem més que els altres. Pensem o ens imaginem que en sabem més, o no. Se'ns obren aquesta sèrie d'interrogants que fan que amb la funció que acabem de veure s'hagi produït un efecte que a mi em sembla que és un dels més interessants de l'art de la comèdia, que és el que podríem dir una hilaritat dilatada, en el sentit que riem a la segona acta, sobretot, pensant que aquells personatges poden ser actors. I és justament gràcies a aquesta gesticulació, a aquest accés, per dir-ho així, que s'estrafà la rialla, que arribes a convocar això. Aquesta és una primera reflexió sobre la poètica. La segona, sobre el que és el teatre, jo em penso que ja hi entra directament un comentari sobre el muntatge del Teatre Nacional dirigit per en Lluís Omar. I entra aquí el pròleg aquell del començament, que recordareu, en el qual hi ha l'actor, hi ha la companyia. Jo recordo que una de les entrevistes, un dels comentaris que havíeu fet, en Joan Carreras parlava de cohesió. Jo crec que s'aconsegueix aquest teatre dintre el teatre, dintre el teatre, gràcies a la sensació que experimentem d'allò que Shakespeare deia The Band of Brothers, és a dir, la colla d'amics, la colla de germans, el filio d'arte, el aconseguir que la companyia, en aquest sentit, funcioni com un tot, que després s'incorpora a fer un altre tipus de teatre i s'incorpora encara més a fer un altre tipus de representació. Hi ha una de les rèpliques que es diuen a l'art de la comèdia, que em sembla que explica molt tot aquest procés. Diu, en teatre, la veritat suprema és ficció suprema. I és justament aquesta veritat poètica que només es dona dalt de l'escenari, el lloc que és aquest, on estem, aquest on l'hem vist, el lloc on aquesta veritat es fa consistent. El personatge L'Oreste Campese. Transmet aquesta veritat quan en un determinat parla de les sabates que no fan la soroll que farien al teatre, a la vida real, i de les parets que són fràgils, o les pedres que són, tenen l'aparença fràgil, o parells tenen l'aparença fràgil, pensant que poden ser robes o teles penjades dalt de l'escenari. És a dir, és per un costat, com també es diu a l'obra, allà on te compten les circumstàncies. És a dir, és un teatre, Joan, és un teatre que mira per un costat pel buco de la serratura, és a dir, que mira a la societat tal com està feta, i per un altre, és un teatre, com som tots nosaltres aquí, persones individuals o societat, o aquesta colla d'espectadors que som aquesta nit, que s'emmiralla. I és gràcies a aquesta ficció teatral que s'emmiralla per conèixer-nos. Hi havia, també parla l'obra del fat tiberi, dels fets de veritat d'aquestes circumstàncies. Tinc entès que l'Eduardo de Filippo s'havia basat en una obra del XIX que es deia L'Avvocato, I comici e l'Avvocato. I parlava, era una mica similar, era un còmic que anava a veure un advocat que era dramaturg, i el dramaturg aquest li deia, no puc ara escriure't una obra de teatre perquè tinc un judici. I l'advocat aquest, el que fa, el còmic, li diu, doncs, abans que vagis al judici, tots els membres de la meva companyia t'envestiran. I si t'envesteixen, tindràs l'obligació d'escriure'm aquesta obra de teatre i d'establir aquest contracte amb mi. Clar, allà, que és un primer començament amb el de Filippo, que deia que s'hi havia més o menys envasat, fa una gira, li dona la volta a aquest plantejament, en el sentit que allà sí que l'espectador sabia que els actors feien d'actors i enganyaven algú, i aquí, no sé vosaltres, però en tot cas sortint el dijous de l'estrena i avui també, sentint els comentaris de la gent, justament s'estableix aquest dubte, que em sembla que és un dels fonaments d'allò. Però, d'altra banda,
ara i ara tornem al començament, aquella suspensió de la incredulitat que dèiem, allò, creure's el que està passant i aquest engany que et fa més savi, són el que acaben donant aquella cosa que també diu el Campesi, que diu la reproducció de costums i imatges palpitant-se veritat. Aquest concepte de veritat, que ell diu que és profètica, s'acaba donant amb una reflexió final que em sembla que és la que dona més sentit a tota l'obra. Què havia de dir? Potser és pitjor, fins i tot en el sentit moral, la mort d'un fals farmacèutic o una falsa mort del farmacèutic que no una mort real. Perquè si us en recordeu, que ara ha passat fa molt poc, aquesta mort que s'ha fet al teatre es reprodueix després en un altre moment. O bé una cosa que també deia l'Eduardo de Filippo, cada bri d'herba de la vida real té una reproducció amb un bri d'herba dalt d'un escenari. És a dir, dalt de l'escenari, tot i aquesta ficció, d'intraficció, d'intraficció, aquest teatre entre el teatre, s'acaba convertint en el que hem vist a la primera acta, que és aquest diàleg moral en el qual l'Estat només té, i això ve de la pròpia història personal de l'Eduardo de Filippo, amb l'intent de muntar un teatre després de la Segona Guerra Mundial i tot el que li va passar i tots els problemes que va tenir amb l'Estat italià, l'Estat, representat pel prefecte, admet o té en compte l'aparença, el divertiment, l'art com a ornament, la cultura com a ornament, com a fet cultural. I, en canvi, l'actor intenta demostrar el que per ell ha de ser aquest teatre. És a dir, el prefecte no està a favor del que diu les solucions ambigües, del pensament, d'aquesta transmissió no només del plaer de veure una comèdia, sinó de el coneixement, la veritat que proporciona aquesta comèdia, i en canvi Campese el que vol justament és ser útil, sortir el sil·labari en el sentit no tant de Pirandello, que també se cita l'obra, de ser o semblar, aquesta discussió que ara jo estic intentant d'explicar més teòrica, més acadèmica, sinó en un sentit que supera això. És el que fa Eduardo de Filippo. És una reflexió sobre la ficció que hem fet fins ara, però, en canvi, el que proposa és que els actors no van a la recerca d'un autor, sinó que van amb la voluntat de crear o d'establir una autoritat que des del dalt de l'escenari pugui aprofitar, pugui donar aquesta reflexió moral. Hi ha una cosa que em sembla que després ja entraríem amb el debat, amb l'anàlisi concret de l'obra, que aconsegueix molt el muntatge del Teatre Nacional i d'en Lluís Omar, que és una cosa que us el recomano, si no l'heu... Ha sortit fa molt poc un llibre de Peter Brook de reflexions sobre Shakespeare que es diu... ara em sortirà. La qualitat de la misericòrdia. I ell ve a dir, parla de la tempesta i de Pròsper, i ve a dir, què he après, què em salva al final? L'enteniment argumentatiu o bé l'enteniment humà, la voluntat d'entendre, de compartir. Jo em penso que el gran encert del muntatge, més enllà de crear també una companyia sobre la companyia que ens fa tenir aquesta distància i ens fa creure en aquesta màgia del teatre, l'encert més important que jo m'ha semblat veure i que em sembla que és decisiu per entendre realment l'obra és una cosa que també diu l'Eduardo de Filippo. Jo he escrit aquest L'art de la comèdia pensant en coses meves, en coses nostres, en coses de la gent del teatre, però en realitat estic parlant també de coses vostres, de coses que us afecten directament i que tant l'actuació que hem vist com el muntatge que implica aquesta... va a favor d'aquest discurs de l'ambivalència, d'aquesta voluntat de crear més enllà de la diversió que hi és, una voluntat d'establir un coneixement, que em sembla que són els dos factors que fan que el teatre sigui aquest art revolucionari, que fa que el prefecte el vegi només com ornament i que l'actor el vegi com una missió moral. Fa molta impressió estar aquí dalt, però... Molt bé, t'has dit, A tu.
tocarà a dir tu alguna cosa, no? Sí, jo diré poc, eh? Però jo em quedo amb això final que has dit, aquesta... Com, no sé com tu ho has dit, aquesta disquisició entre el prefecte que ho veu com ornament i... Com a divertiment, no? Diu, al principi que arriba, diu, ah, que té un mal dia, no? Perquè arriba en aquest lloc tan destartalat i que res funciona, tot està trencat. Diu, ah, que hi ha un de teatre que passi, que passi, almenys passaré una bona estona, no? I llavors crec que això és un reflex del que ell espera, del que ha de ser el teatre, no? Distreure's, passar un bon rato i que de cop i volta al final tot això se li gira en contra perquè... Aquest teatre que arriba no només parla de divertiment, sinó que parla, passant-ho en les teves paraules, de coneixement. No? I llavors, clar, De Filippo jo crec que escriu una obra mestra en la qual, més enllà, tu ho has dit molt bé, però jo no ho podré dir-ho tant, però ell sí que fent-lo ens omple d'això, no? d'aquest sentit a què serveix el teatre, aquesta idea. Jo crec que hi ha aquest punt, aquesta obra va ser estrenada, no sé si el 12 de desembre, però l'any 64, a Itàlia. I llavors jo me penso, on érem nosaltres l'any 64? O sigui, l'any 64 estàvem en plena dictadura i estàvem a les beceroles de poder-nos plantejar el que l'obra planteja. O sigui, jo crec que per nosaltres ara, després, Franco va morir el 75, vam començar el 76, del 76 fins ara, han passat aquests 40 anys, que hi ha hagut realment aquest recorregut en el qual l'administració, en certa manera, ha fet una intervenció sobre el que és no només el teatre, sinó que és l'art en general. Però jo crec que l'obra, en l'any 64, almenys amb això els italians ens porten com a mínim 50 anys d'avantatge, es plantejaven alguna cosa que ens toca ara a nosaltres, diguéssim. Aquesta intervenció que hem fet des de l'administració, entenent que el teatre es mereix un ministeri, que el teatre es mereix unes infraestructures, es mereix aquesta intervenció, realment l'administració ha arribat a entendre a què serveix realment el teatre. Aquest edifici podria ser un exponent. Diguéssim, aquest és el Teatre Nacional que necessitàvem. Jo no ho dic tant en el sentit de fer una crítica, perquè penso que vam fer les coses en aquell moment amb la consciència que teníem de que fèiem allò que havíem de fer. També m'incloc amb els del teatre. Però aquesta obra sí que ens serveix, per això que tu dius, per tenir una mica més de coneixement. O sigui, crec que és savi i és útil que de cop i volta haguem fet aquest recorregut, crec que tots els que fem el teatre i els espectadors, i que de cop i volta també recordem que al final 2.000 anys de teatre es poden fer en pocs metres quadrats de fusta. O sigui, i que això no vol dir que haguem de tirar el que hem construït, però sí quina utilització fem o des d'on hem d'utilitzar això que tenim. I crec que en aquest sentit l'obra ens és útil com a reflexió pels que fem el teatre, perquè si realment demanem, però siguem dignes d'optar a sortir el sil·labari, a ser útils, o sigui, el teatre és útil per a una societat, a l'administració, que realment se suposa que ja entén, o a la seva manera entén, com s'ha de donar suport al teatre, i veiem que no, perquè al moment que les coses van maldades, el primer que és prescindible és l'art i és el teatre, i sobretot és molt important, també tal com tu ho plantejaves i molt bé, perquè serveix per l'espectador, perquè és una reflexió feta per tots plegats, de dir, finalment, els que podem sostenir o podem donar sentit al teatre, com sempre, és els que el fem i els que el reben. I em sembla que aquesta és una obra que serveix molt per això, de dir, a què serveix? Un dia em va fer el comentari el Pau, que havia vingut els seus pares, i va dir, em sembla que després d'haver vist aquesta obra us entenc una miqueta més de la gent de teatre, no? Jo em va semblar que això era... Els seus pares. Sí, no? I de cop i volta crec que bé, no? Em va agradar molt. I des d'aquí és on nosaltres hem volgut afrontar l'espectacle. A mi, a veure, és que es pot parlar de tantes coses, per parlar una mica, i en tot cas potser serà interessant passar-los la paraula amb ells. Però també amb el que tu has dit, a mi és una frase que dona molt de sentit a l'obra, amb això del joc, del teatre, ficció, realitat, és aquesta. Quantes vegades, enganxant-me el bigoti de Macbeth, jo Macbeth el faig amb bigoti, me l'he enganxat una mica tort, perquè el teatre, la veritat suprema, ha estat i sempre serà la de la suprema ficció. Jo, per mi, aquesta frase dona aquest sentit, de dir que juguem, però és un joc tan seriós. És que tu ho has explicat molt bé. I que lligava molt amb això que dèiem,
que jo recordo d'haver-ho estudiat de jovenet de Ferreter, però que ve de més enllà. És a dir, el que es deixa enganyar és més savi que no pas qui diu a veure què em faran ara, a veure quin teatre em faran. És a dir, has de superar aquella mena de frontera, de dir, no, vull que m'enganyin. I sé que el que està passant a dalt és un senyor que s'ha posat el bigoti tort de Macbeth. Però el que m'explicarà allà dalt és molt més important que no que, que m'ho expliquin a peu pla. És a dir, donar la ficció genera aquesta transcendència, aquest missatge, aquesta veritat poètica que només es pot generar a partir de l'engany. I aquí és on jo crec que De Filippo planteja una contradicció molt interessant, perquè és el perfecte, és a dir, a diferència de la resta de moltes altres comèdies, nosaltres com a públic podem pensar, mira el perfecte, que és tonto, s'ho ha cregut. És que potser és veritat. És a dir, ens n'anem amb aquesta contradicció que hem intentat parlar al començament de la comèdia, en el sentit de dir, i si fossin actors de veritat? O, i si no ho són? Jo crec que De Filippo planteja això i la vostra muntatge hi ajuda molt a donar-li aquest tractament de distància, en el sentit de dir, això ja ho solucionareu quan arribeu a casa vostra. Potser no és tan important. Potser el més important és veure que nosaltres som una companyia que hem arribat al teatre, és a dir, ja s'estableix aquest mecanisme de ficció i després fem aquesta altra obra que us planteja determinades coses. I aquest... no, perdó, deixa'm dir una cosa, sí, sí, sí. Perquè aquesta cosa, que és una cosa que ens vam plantejar, el Xavier Albertí és el dramaturg, i hi havia aquesta idea, no? Jo em plantejava de dir, arriba la companyia, serà equívoc que de cop i volta arribi la companyia, ha d'arribar la companyia, o també el prefecte i el secretari, diguéssim, que són els altres personatges que arriben, o sigui, crearem la confusió si de cop i volta els que arribem. A mi m'agradava la idea de que el prefecte, el secretari i el guàrdia, no? Doncs també arribessin, perquè, esclar, amb això estem dient, podríem pensar que amb això estàvem creant l'equívoc, de dir, home, és que això ja estem desvetllant tot el misteri. Però jo crec que vam prendre la bona decisió, no? De no tenir por amb això i que arribem, tots som una companyia, que juguem i ens posem a explicar que un està en el lloc i que hi ha una companyia que arriba. O sigui que era, hi havia aquest doble joc i com tu parlaves, però per això, per mi em semblava més important, i tu has remarcat, i amb això jo ja acabo, que era el fet de que era molt important de que fóssim una companyia, de que el que arribés aquí fos una companyia. Nosaltres, la majoria ens coneixíem, però tampoc no ens coneixíem, alguns no ens coneixíem, però es tractava d'arribar a crear, de trobar els mecanismes, és una de les coses que jo vaig plantejar al principi, de dir, hem de ser una companyia, no? I llavors això ha sigut part també de tota aquesta feina que hem fet al llarg de tots aquests dos mesos, no? Perdona, Joan. No, això és que és molt bo, perquè aquests dies jo he estat pensant sobre aquest joc, aquest jugar a què estem jugant a fer teatre. Aquest concepte de joc ha sigut molt alliberador, perquè realment el fet d'ensenyar els vestidors, ensenyar-vos molt què és el que passa o com podria ser, és a dir, despullar-nos i després tornar a construir, i fins i tot entre la primera i la segona, canvi de perruca, canvi de vestuaris, etc., té una funció bastant alliberadora per part dels actors. Perquè estàs ensenyant que el joc és obert, és a dir, no estàs predisposant la convenció, sinó que l'estàs trencant i a sobre l'estàs redistribuint. Per tant, estàs dient, ara juguem que som una companyia, però juguem que som una companyia, que juguem a fer Filippo. Per tant, hi ha una cosa alliberadora. Llavors, una cosa alliberadora en el sentit de dir, pot passar qualsevol cosa. Per què? Perquè som nosaltres que estem treballant i us estem ensenyant com funciona aquesta feina. Tant de bo poguéssim fer-ho sempre així. No? Tenir aquest punt com de la confiança de que tot pot passar i que res està hermètic, i que no us ensenyem una feina tancada, sinó que és una feina oberta i uns éssers humans que s'expressen, s'equivoquen, viuen, els hi passen coses, riuen, etc. I és molt alliberador, perquè ho pots fer des d'aquest punt de vista. És a dir, ara jo m'ensenyo com a Joan, i ara us ensenyo com el Joan, es posa una disfressa, com aquell que diu, i juga. I el maco és que vosaltres arribeu a creure-us que nosaltres estem jugant aquest joc. Clar, però que nosaltres mateixos també estem jugant aquest propi engany. Per tant, t'allibera d'aquesta cosa a vegades hermètica, no? De construir un personatge i que lo verídic sigui real i que no...
no acaba de ser-ho tot. I fins i tot dins de la pròpia funció s'estableix aquest mecanisme metateatral, no?, de, a sobre, crear ficcions paral·leles. No? És a dir, que és tot una experiència. Hi ha un pròleg que jo el vaig veure i es pot veure almenys un fragment al YouTube del mateix de Filippo, quan grava l'obra pel 76, em sembla que la grava, que t'hi veia, eh? Ja dius, hòstia, aquest és el de Filippo. Fa una funció similar aquí, perquè és ell, de Filippo, d'alguna manera, o com vosaltres actors, que diu, a partir d'ara us explicarem una història. És a dir, la creació d'aquesta convenció teatral, que després destrosses i la capgires, em sembla que és molt important de plantejar-la al començament. No? Així saps que hi ha aquesta frontera, saps que hi ha aquest marc. Cosa que un cop hi entres a l'obra, el prefecte no ho sap. Ni nosaltres com a espectadors tampoc. I és a partir d'aquí, d'aquesta ambivalència, que jo crec que l'argumentari teatral, la construcció, la fusteria teatral, agafa molt més sentit cada vegada. No? Aquí no voleu dir res? No? Sí, vinga. Va. No sé si hi ha un micro o... Sí? No sé, com hi ha dos micros, podem... Te'n donem un, no? Sí. No? Els hi passem un amb ells? Ah, ho envia un, Santi? Bueno, si no, amb un nosaltres farem, perquè només podrà parlar un per contestar. Hola, bona nit. Bueno, moltes gràcies per la funció, ens hem divertit molt, estan molt bé, i una interpretació que ens ha agradat molt. Jo tenia una pregunta que sempre és una cosa que m'ha intrigat, que és el tema de fer de director i fer d'actor al mateix temps. Com es porta aquest tema? Com pot ser un crític amb un mateix si tu mateix interpretes, et dirigeixes? Sempre he trobat que és un paper difícil i és una pregunta que sempre he tingut. Independentment d'això, ho has fet molt bé, o sigui que si el paper crític l'has fet bé. Bé, sempre és difícil compaginar les dues coses. És atractiu, eh? I a mi les coses complicades sempre m'han atret. Però aquesta obra en concret, jo sempre m'imaginava, equivocadament, però que l'obra convidava una mica a fer això, o sigui que... Pensava, no, és un personatge que té una escena al principi i després ja no hi surt, i quan surten els altres li permet de dirigir l'obra. Però, esclar, aquesta escena no és una escena tan petita, hi ha també un pròleg, o sigui que després no ha sigut fàcil. Però, bé, no ho sé, com es fa fent-ho? No sabria dir-te massa el què. Evidentment, doncs, que jo anava després. Vull dir que jo va ser l'últim que em vaig aprendre el text de... anàvem fent, el Joan és el que ho ha viscut més en la pròpia pell, diguéssim, perquè al principi o estic quasi sol, o estic amb el pròleg, amb el Pau també, el Pau i la Victòria, una miqueta... És digne d'estudi. I llavors vas fent les dues coses, vull dir, però el que ho ha viscut més és el Joan, perquè doncs, anàvem fent l'escena i també el que em divertia, sobretot, era dirigir-lo amb ell, no? I... Té un ull director i un ull lector. I llavors vas fent, i quan ho has fet bé, llavors et fa. Una escena, eh? Perquè en dia ara ha estat bé. I si no, tampoc et diu... No, és fascinant. S'hauria de fer un documental només per això. No, però la veritat és que, en aquest cas, jo l'he disfrutat, diguéssim, perquè l'obra és una partitura meravellosa i llavors, doncs, bé, ho vas fent com pots. També he de dir que, i no és el tòpic, però que jo dic que aquesta és una companyia excelsa, diguéssim. Ha sigut el grup de persones que ens hem trobat i des d'on hem treballat ha sigut molt més fàcil, perquè a vegades dirigint, doncs, és fàcil també que t'encallis o que... Bueno, i a mi la part de dirigir que més m'agrada, evidentment, és el que suposa el tracte humà amb les persones, en aquest cas, que són els actors. Bueno, i les persones també humanes que configuren tot un equip que hi ha al darrere d'un projecte. Però la veritat que, en aquest cas, ells també m'ho han posat molt fàcil. Però ells et donen instruccions a tu? Per exemple, l'Òscar, que és un adjunt a la direcció, diguéssim, que ell, a part de fer magníficament
el farmacèutic, ell fa tot un treball amb el grup i també jo moltes vegades m'apoyo amb ell amb la direcció. L'altra persona també és el Xavier Albertí, que és dramaturg, que també és director. Vull dir que jo ja tinc les meves, jo ja tinc també les meves apoiatures, o sigui que jo tinc de fora també un ull que mira des de fora. Bàsicament, en aquest cas, doncs, a l'Òscar i al Xavier. Però a mi també m'agrada, un dia me recordo una part, doncs, que el Benito, l'Andreu Benito, que no hi és, doncs, que també em feia un comentari sobre un tros i que vaig pensar, hosti, vull dir que jo... L'important no és que jo sóc el director, és que la idea sigui la meva, sinó que sigui la més bona, no? Evidentment, jo tinc la responsabilitat, però que en aquest sentit, doncs, jo sempre... Jo ja treballo ara des de l'equip, i llavors no estic gens sol, eh? Hola, bona nit. Jo és que no me'n vull anar a casa amb un dubte o sobre la lectura que he pogut fer de l'obra, no? O sigui, jo penso que l'explicació que heu donat i tot potser és una lectura una mica més intel·lectual i jo em sembla que, o sigui, no he entrat en què era el teatre dins del teatre, sinó que senzillament he vist una obra de teatre, no? Llavors, el que m'ha anat impressionant del text i de la història és que et mostra, doncs, un prefecte, o sigui, tot un aparell al voltant del prefecte que són els que manen, diguem, els que tenen el poder, i llavors aquest prefecte passa olímpicament de tot el que li van explicant la gent del poble que el ve a veure, tot i el dubte que té que tota aquella gent pot ser falsa, diguem. O sigui que fins i tot hi ha la qüestió de l'accident, que l'accident el van informant que allà hi ha morts, que hi ha no sé què, que hi ha ferits, que hi ha hagut d'anar molta gent, però ell passa del tema, ell està allà, s'està instal·lant, amb tots els problemes per instal·lar-se, i va rebent la gent, es troba amb aquella problemàtica tan diversa que li plantegen. O sigui, el que jo voldria que comentessi una mica és si veritablement la meva lectura ha sigut com molt superficial, no? O no ho sé. Tot menys superficial, eh? O sigui, vull dir que jo crec que justament aquesta és una de les grandeses de l'obra. Jo, si per alguna cosa m'agrada Eduardo de Filippo, és perquè, o sigui, a vegades hem de parlar i hem de reflexionar, perquè ell fa aquesta reflexió que també hi és, però l'Eduardo de Filippo és un representant del teatre popular, en el gran sentit de la paraula. Llavors hi arribem i ens hi connectem, i llavors, o sigui, tal com tu has rebut l'obra, jo crec que segurament és més l'obra això que no pas el que expliquem nosaltres. O sigui, el que és meravellós d'Eduardo de Filippo és que és com els grans autors que escriuen des de l'escenari. O sigui, que aquelles paraules o aquelles emocions o allò que s'intenta transmetre ho ha contrastat ell perquè ho ha interpretat i perquè ho ha sentit. Hi ha autors que escriuen des de casa i després donen una obra perquè la gent de teatre la faci. Els grans autors, Shakespeare, Molière, Eduardo de Filippo, i això és una cosa que es nota. I llavors, vull dir que amb tot això que pugui semblar que estem fent teoria, el que està molt bé és que la paraula està feta perquè arribi i perquè aquesta paraula connecti i que llavors cadascú pugui elucubrar, però que al final són cinc històries que s'expliquen, o si contem la història d'un prefecte que arriba a un lloc, són unes històries que s'expliquen, que ell potser hi afegeix la cosa aquesta de jugar tant per el prefecte i l'espectador, si això és veritat o no és veritat. El prefecte, com tu bé deies, comença no creient-se la història, però quan ja hi ha la mestra i els muntanyesos, diu, ho vull saber tot, i ha caigut de quatre peus, està dintre de la història, no? Vull dir que al final què està dient? Que el teatre, el poder de la ficció, pot ser arrollador, diguéssim, i això jo crec que com a espectador sentir que tu has viscut això, doncs em sembla que és millor que això, no?
Igual és per al·lusions, eh? Jo he intentat fer un plantejament de l'obra que potser ha tendit massa cap aquí, però tampoc hi crec, eh? Perquè amb el mateix l'art de la comèdia, quan hi ha un moment que comparen el teatre, o li parla de Pirandello, diu, ara em farà 6 personatges a la cerca d'un autor, i diu, no, faré uns quants autors en cerca d'autoritat. És a dir, em penso que és molt important perquè ell, que havia conegut Pirandello, que l'havia tractat i que coincidia amb moltes coses d'estètica teatral amb Pirandello, és el que deia en Lluís, jo crec que l'Eduardo Filippo hi ha un factor que és molt més important, que és aquesta... Clar, quan ell parla de la reconstrucció d'aquella llei del 46, és que ell va comprar un teatre, no sé si el mateix 46 o el 47, per reconstruir-lo, i no hi havia diners per fer-lo, ni hi havia... És a dir, parla d'ell mateix. I en aquest sentit, i la tradició teatral i la tradició familiar, que ve de família teatral, d'aquesta fills de l'art, diguéssim, no? I després hi ha una altra cosa que em sembla que és molt significativa i que la diu ell i la recalca i que li dona molta importància, és a dir, quan jo escric una comèdia o una obra d'art, una obra de teatre, sempre penso que si, per exemple, aquí hi ha 8 personatges, n'hi ha un de novè, que és el públic, que fa d'acord, i que l'obra de teatre no s'acaba de completar si no hi ha aquesta mena de comunió. Vull dir que a partir d'aquí, la recreació que tu o qui sigui en faci sempre és bona perquè acaba de completar el que s'ha vist aquí dalt. Qui diu teatre, diu qualsevol altra art literària, diguéssim. És a dir, perfecte. Jo una cosa discrepo, però, amb això del tren. Jo sempre he pensat, i llegit en algun lloc, una cosa similar a la que deies tu, de la importància de l'accident i de tot això. Jo penso que això és el recurs imprescindible, perquè és dir, gairebé és un recurs de fusteria teatral. Necessita que tota la gent que coneix amb els metges capellaixis no hi siguin. S'ha d'inventar una cosa perquè se n'hagin... L'únic guàrdia que hi és fa 4 dies. Clar, clar. I en aquest sentit jo em penso que, bueno, és una desgràcia, realment pot ser que això que dius tu, una certa fredor, un cert distanciament envers els problemes de la societat, però és que jo ho veig molt com una necessitat gairebé... Però és que és les dues coses, perquè ell ho posa per un costat perquè serveix, que això és la grandesa de Filippo, ho serveix perquè serveixi a crear una lògica de que ningú, ells no puguin conèixer si són o no són els personatges, i a la vegada també defineix un aspecte d'aquest senyor que és més important resoldre el seu tema que no pas que li dona una... Diu, potser hi hauria d'anar, potser m'hi hauria d'arribar. Vull dir que també està fent a la vegada un dibuix d'un cert... de la relació, no? Podem no tenir-ho tan lluny, no? Quan els del PP van decidir anar al Prestige, no? Quan ja era massa tard. Vull dir que també, també serveix a la vegada, no? Aquesta és la grandesa, però que té molt de carpinteria teatral i a la vegada està servint perquè és una excusa perfecta per justificar que arribin uns senyors i que no coneguin a ningú i que tothom que li arribi no sàpiguen si són. I quan diu, bueno, però aquella gent arriba, no, és que han descobert que això s'ha complicat i que ara hi ha més morts. I... Vull dir que és dur. Hi ha una cosa que si tingués en De Filippo aquí davant li preguntaria, que és, imaginem-nos que són els actors els que fan els papers, no? Que és una possibilitat. On són els de veritat? Els han trobat a l'entrada de la prefectura i els hi han dit, bueno, espereu un moment que ara us farem... Això em penso que queda penjat, però bueno, és igual. És veritat. Clar, són els de veritat. Si és que accedim a la convenció que els callors... Sí, que han de venir. Molt bé, molt bé. Una altra pregunta que li podries fer... Aquí, a l'Eduardo Filippo. El secretari que els hauria de conèixer. No, perquè el secretari, arriba juntament, home, perfecte. És un pac, ve el governador civil i l'adjunt, sí. Ha arribat aquesta nit. Sí. Si te'n recordes, hi ha un moment que diuen les dutxes, parlen de... No? Bueno, perquè... Però no anaven acompanyats de... No, exacte. No hi ha fotos. Però van sense foto, van sense foto. Al final, tot està bien. No, nosaltres acabem d'arribar aquesta nit passada i he mirat uns informes, però no sé res més.
Ostres, seria boníssim. Hi ha un dels escrits que he llegit per poder-me preparar una miqueta. No, perdona, aquest sortia al programa demà. Vull dir, no vull pas ara fer... No, aquest surt al programa demà, que és l'últim que surt, que em sembla excel·lent. No sé de qui és ara, una mena d'estudi, que parla de la possibilitat que n'hi hagi que siguin actors i n'hi hagi que no. Cosa que encara... Hi ha un moment que el secretari ho diu, o estan d'acord, el metge és un actor. Això està clar. Ara, un capellà, com s'atrevirà un home a sortir al carrer i posar-se una sotana? I el capellà és de veritat i el metge és de mentida. Allà dalt. Hola. Ui. A mi m'agradaria saber com va sorgir la idea aquesta de fer el teatre dins el teatre, perquè entenc que l'obra està escrita com totes les altres, vull dir, que no està pensat que ens ensenyeu el maquillador, l'apuntador, que com va ser el procés de dir ho ensenyo al públic. Bé, això jo sóc una mica responsable d'això, però a mi el que em suggeria això molt és aquest text primer, no? Que parla de l'imprevist, que parla de que el teatre es pot fer amb pocs metres quadrats de fusta. Jo tenia com la idea aquesta, que, bueno, que tot això va ser després modificat, però parteixes d'un punt, perquè treballem molt, molt, molt junts sempre amb el Xavier Albertí, sempre les idees. No, jo no faig res que no estigui contrastat amb el Xavier. Però sí que jo tenia aquesta imatge, m'agradava la idea de pensar també, perquè amb aquest teatre de dir... de que arribés al públic i que de cop i volta s'asseiés i veiés que no hi ha res. O sigui, que veiessin el teatre buit, com allò que a vegades es fa, doncs portem gent perquè vingui a veure el teatre i que partíssim d'aquí. Això a vegades, bueno, em semblava que tenia com un sentit, i el bo d'això és que després el Lluc Castells i el José Novoa, doncs els hi va semblar molt... molt, molt engrescadora la idea i se la van fer seva. I llavors, doncs, clar, era veure com poder... O sigui, és una obra que parla de... A la vegada, això, evidentment, ho podríem fer amb totes les obres, però amb aquesta especialment, perquè parla del joc del teatre, de com podem crear la ficció, com podem ser o com podem no ser. No? Jo em remeto una altra vegada aquesta frase, no? De dir aquest bigoti torçat, no? Per ensenyar que tot és mentida. O sigui, que aquí l'espectador tingués l'oportunitat de veure com nosaltres podem construir, tot i que semblés com una contradicció, perquè en un espai com aquest sembla que estem acostumats a venir aquí i a trobar-nos grans escenografies, grans coses que ja són, que sembla que són així. I arribar aquí i que no hi hagi res, i que en aquesta sala veiem com es pot construir una escenografia a partir de trossos. O sigui, nosaltres la història que ens hem inventat és truquem al teatre on anem a fer l'obra i diem no feu res, porteu al públic i amb el que teniu ja ens ho muntarem. O sigui, farem trossos d'escenografies amb el vestuari que teniu i muntarem l'obra, i això de passo els ensenyarem als espectadors que és possible fer això. No? Perquè també un parla el De Filippo en el pròleg. Quantes vegades, no, enmig de la funció, havia de sortir perquè s'encallava la cortina i respectable públic, perdoneu, però això ho arreglem de seguida. O la barana del balcó de Julieta que s'ha desclavat. Tota aquesta cosa és el que suggeria el fet de poder mostrar en el públic o compartir tota aquesta cosa més precària, o el que fem al principi de la segona part. O sigui, que de cop i volta, com la cosa es retrassa i la perruca no està col·locada a temps, doncs arrenquem i l'escena pot funcionar igual. I veure... Sobretot també hi ha una cosa que a mi em venia molt de gust de compartir amb els espectadors, que és de vegades la màgia de la sala d'assaig. O sigui, a la sala d'assaig moltes vegades les coses les suggerim. Anem mig vestits de nosaltres i portem roba dels personatges, o sigui, i en una sala d'assaig s'arriba a crear una màgia. Llavors era com intentar traslladar aquesta màgia de la sala d'assaig, compartir-la amb el públic perquè el públic també pogués apreciar o valorar, en certa manera, doncs, aquesta
fragilitat o aquesta cosa de la ficció de cartró pedra, però que a la vegada si es produeix, llavors diu l'actor reprèn l'escena on l'ha deixat i això ja és responsabilitat seva si restableix la connexió entre l'escena i el públic. Aquest era el repte, si ensenyant tot això podríem establir aquesta connexió, però si s'ha aconseguit, doncs vol dir que potser tant nosaltres i vosaltres doncs estem una miqueta més a prop del que és el fet teatral, no? Penso que aquí també intervé molt, per exemple, lligant amb això que deies tu, intervé molt aquella primera acotació d'en Benito. La primera acotació que fa la descripció de l'escenari, realment allò, entrar una acotació teatral dintre de la pròpia obra, que acaba de crear aquest clima, aquest ambient, no? Perdoneu-me per la veu, però a mi l'obra també m'ha recordat una mica a la pel·lícula del Fernán Gómez, del Viaje a Ninguna Parte, perquè també són uns actors i el que estàveu parlant, no? De que els bons autors són alhora són actors i tot això, i també m'ha vingut un regust aquí, també una mica d'aquí, de les companyies aquestes, de no grans companyies, sinó petites actors que han de menjar, no? Cada dia i que no són com vosaltres. No, també hem de menjar cada dia. Sí, però en teniu un nom i en teniu una mica de més, no? Sí, però és maco, home, perquè aquest gust... És a dir, és aquesta cosa que és molt, molt trillada, però ho feien per amor a l'ofici, perquè havien de menjar i eren capaços de sacrificar moltes coses, però crear una família, en definitiva. I en essència, diguéssim, també sí que té a veure amb aquesta companyia que hem creat. És a dir, que tots anem a una, tots hem funcionat a la vegada i tenim un plat calent a taula quan arribem. Però sí, sí, és maco això, sí, perquè la pel·lícula és molt bona. El no tenir tampoc una escenografia espectacular també dona aquest regust d'una mica de tristor, no? Encara que sigui, fa molta gràcia, però també és una mica de... angoixa, no? El bigoti tort, perquè es torna la cadira de plàstic. La cadira de plàstic, eh? El bigoti tort és la cadira de plàstic. També. També, sí, sí. O les bambes de... O el bigoti pintat. O el bigoti pintat, també, esclar. Sí, sí. O l'apuntador, no?, que també ensenyen... Però si ens quedem en blanc, l'Òscar ens apunta, eh? Sí, jo sé que és el tec. Jo l'he fet servir alguna vegada, davant del públic. Bueno, la Mar, pobreta, que avui no es trobava massa bé, sempre va bé, no?, la música, i de cop i volta li dona acordeó. Ah, i en el cas d'això són aquelles casualitats. Me'n recordo un dia també que estàvem dinant amb el Xavier Albertí i just quan, ara això sembla una mica així farolític, però que estàvem parlant de l'obra i molt engrescats i just vaig entrar al metro i hi havia allà al Poble Sec i hi havia un acordeonista tocant i va ser tan emocionant que de volta vaig dir, em sembla que el que m'agradaria que hi hagués a l'obra fos un acordeó. I llavors parlant un dia, la Marc va dir que tocava el piano i que ella tenia un acordeó i que el tocava, o sigui, llavors podia ser també posat dintre de la pròpia companyia. Potser és l'hora, eh? Allà. Fem aquesta i... Sí, i potser ja... No? Sí. Perquè portarem quasi una hora. Dos, doncs va. Aquestes dues i acabem, eh? Dues i acabem, va. És que em sembla que és una cosa que no s'ha dit. I jo el que admiro del Filippo és la dignitat que reivindica, que diu, jo no estic demanant res. Jo vull que vinguis a veure el que jo, la meva feina, el que jo estic fent. O sigui, no és que jo vingui a demanar-te a pagar amb el bitllet ni tot això. I jo penso que això va més enllà del que una miqueta que s'ha dit, que si és veritat, mentida o no. No, és la dignitat, no?, que és el que ell plantejava al començament. Em penso que hi ha una cosa aquí que és molt important, que és, no és important que et donis calés, sinó que t'ho creguis. Que creguis que el teatre mereix aquesta dignitat. I aquesta em sembla que és...
que el fort és que ell havia volgut ser actor i després diu, ni parlar. Exacte. Que... té uns collons com un toro. No, però és això diu, no, no, vine a veure la meva feina, a mi m'és igual, jo ja me la guanyo, jo ja, ja puc viatjar, ja més o menys a segona o amb que sigui, no? També jo penso que és el maco de l'obra, em sembla. I també entra molt en un moment, fins als anys 60, que en un altre nivell, per exemple, a mi em feia pensar en altres reflexions de Pasolini, posem per cas, en la qual Itàlia està entrant dintre d'una dinàmica de la que estem ara, de consumisme, és a dir, ve d'un altre tipus de cultura prebèl·lica i entra en un tipus de cultura absolutament capitalista i americanitzada. Quan ell parla, diu, m'estimo més quedar-me mitja hora a veure la televisió. És el començament d'això que ara en diguem consumisme. Sí. I aquesta reivindicació, que dius tu, també és moral des del punt de vista artístic. Eh? No només la funció teatral, sinó la cultura des d'una altra perspectiva més de recreació personal, em penso. No? Gràcies. I una altra... Ja parlo, sí. Bona nit. M'ha agradat molt tot, però li vull fer una pregunta al prefecte. Tu quan tenies 4, 5 anys volies ser ja fer teatre? 4, 5 anys? Eh? Ho sento. Sí. Jo el parvulari ja feia teatre. Vale. Sí, sí. I vaig començar molt petitó i després... A quin parvulari vas anar? És la mestra. És personal. El queda... Pituses. Buah, no. Ah, no és personal, no ets una mestra. No, no. És no. Un sorpresa, no una... sorpresa o algo. No ets... No, no, vale, vale. No, bé, no, quan, sí. Quan t'he vist de prefecta, tant amb el cabell blanc i tot, dic, em recorda algú, em recorda algú. I ara que et veig sense d'això, em recordes més de parvulari. Te'n recordes de les teves mestres de parvulari? Sí, no? Però és que no et veig des d'aquí. Oh. A veure... Per... No, que estic molt gorda i molt gran, ja. I quan era parvulista era més guapa, més prima. No, no, ara baixo. Gràcies a tothom. Em sembla... Joan Carreras. Sí, sí. Però és que no et veig, no sé qui ets. I la veu. Fem... Que no. Fem una cosa... Ara vindré a buscar-te. Fem una cosa, com que aquesta és la millor manera de barrejar realitat i ficció, clar, ho mandem clar, aquí clar. I ara us poseu en contacte. Molt moltes bé. Gràcies per haver vingut.